També dies de pluges, també de setembre, així no restindrem la tardor i tindrem aquests episodis així convulsos, que acabem de tindre que encara està entre nosaltres aquesta dana, aquesta gota freda, tempestes. El que no sabíem és que n'hi havia casa tempestes, igual que hi ha casa fantasmes, hi ha casa tempestes. De què va això, aquesta ocupació? Anem a saber un poquet més, perquè el nostre convidat i un amic seu, un company seu, són els únics casatempestes que hi ha a Espanya, i són valencians. Una parella d'estudiosos d'estos fenòmens meteorològics que a més se la juguen perquè volen captar la millor imatge d'un raig, i això no és una cosa precisament segura. Són Toni Rubio i Joan Boscà. Aquí tenim avui a Levante Televisió. Benvingut, Joan. Què tal, Joan? Bon dia, aquí estem. Bueno, així que sou casatempestes. Com va començar aquesta afició? Si és que es pot dir que és una afició. Sí, bueno, a poc, a través d'observar les tempestes, que per així les tenim ben fortetes, sobretot en aquesta època de l'any, és algo que ens agrada a certs socis de l'Associació Valenciana de Meteorologia, aficionats a la meteorologia. Ens agraden les tempestes, ens agraden les pluges fortes, ens agrada un poc el que a l'altra gent no li agrada, perquè que faci sol per a nosaltres és l'avorrit. I a poc, diguem, aquest interès per conèixer millor les tempestes, conèixer com funcionen en certs llocs, quan en llocs diferents funcionen diferents les tempestes. I és un interès que ha nascut, ha anat evolucionant, i gràcies a, diguem, poder tindre cotxe i tal, hem anat a poc coneguent-les, i durant aquests 2 anys hem estat estudiant-les. O sigui, que aneu darrere de les tempestes en cotxe. Bueno, ara ens contaràs com prepareu, diguem, un dia de casa tempestes, que eixiu de casa. Toni, tu i el teu company, què feu? Com se prepareu? Bueno, des de casa fem ja una feina prèvia, que és mirar els models meteorològics, igual que qualsevol home del temps. Té que mirar un model meteorològic per saber com plourà o com evolucionarà la situació. Nosaltres mirem on serà, diguem, més forta aquesta tempesta, on serà més fàcil de veure en els llamps i on serà més intensa. Llavors anem buscant la localització equidistant entre que tinga un fàcil accés i la tempesta siga forta. Això ho fem des de casa i, evidentment, després, una vegada estem en la normalment vesprada o nit de tempesta, el radar i el satèl·lit meteorològic ens indiquen on tenim que anar. Mare meua. Mira, aquest estiu, en la setmana esta crec que era el 15 d'agost, jo des de Calp vaig tindre l'oportunitat de veure com desapareixia Moraira directament, es feia negre. Però vosaltres aneu allà, no? Suposa que tu aniries en este cas a Moraira. I quin equipament portaríeu per a gravar aquestes imatges? Bé, tinguem que destacar o diferenciar 2 feines. Una seria la feina professional, on l'empresa ens marca la pauta a seguir, que en aquest cas el que fem nosaltres és gravar en un material cedit per l'empresa, llamps a càmera superlenta, i portem equipament molt car i el cotxe també adaptat per aquesta feina. Després, a nivell d'aficionat, el que fem és clavar-nos dins de la tempesta, veure l'extrem meteorològic per a veure on pot arribar, conèixer-la millor, i en base a això, després, en altres tempestes, podem, simplement per la nostra experiència, ja saber com va actuar, en quina direcció, on va afectar i com. És una cosa molt important i que realment, si no es dedica temps i es dedica llargues distàncies en cotxe a conèixer les tempestes, des de fora o des d'una oficina mai vas a saber com van a reaccionar aquestes, a no ser que visques en la zona. Estem veient una imatge d'estos rajos i llamps. Realment, clar, tot això, imagineu-se, és en una seqüència de temps, un raig que dura, no sé, quan pot durar? En esta assignen 2 llamps i sumant un i l'altre duren 0,6 segons. 0,6 segons. I ho allargueu, no?, en la tecnologia audiovisual que també tu maneges, no?, per els teus estudis. Impressionant. De tota manera, este raig, jo tenia la idea de que el raig era, bueno, la majoria dels que he vist anaven del núvol cap a terra, com si la terra fora lo que diuen els electricistes, toma tierra, no? Però en este cas veiem que va lateral, no? Bueno, i deixa, a més, un resplendor espectacular, no? Sí, aquí estem observant un llamp a càmera superlenta, està gravat esta concreta a 5.000 frames per segon. En realitat, la càmera que usem pot gravar fins a 7.000 i depenent d'on estiga la càrrega negativa i positiva, el llamp va manejant-se. Estos en concret són 2 units que són molt llargs perquè
a l'estar damunt del mar, en aquest cas estàvem enfront de l'aeroport del Prat, gravant cap al mar, les condicions de positivitat i negativitat no són tan diferenciades com en terra. Llavors, els llamps de mar i sobretot de nit són molt més espectaculars, duren molt més i en aquest cas es descarreguen dins del núvol perquè fan connexió entre dos punts de polaritat, però també hi ha un moment que toca mar. I, en fi, és algo molt espectacular que l'ull humà sols veu com un flash, ho veu molt... no pots veure realment el que ha sigut un llamp o no ha caigut. Se fa de dia en apenas un segon, però s'acaba tan ràpid, veritat? I ahir veiem, realment els llamps s'originen una explosió, després es veu a càmera lenta sols pots veure com va buscant el llamp la polaritat o on connectar, i a partir d'ahir, quan fa connexió, torna la càrrega cap amunt del núvol i és el flash que nosaltres percibim ocularment. En aquest cas es veu gravant a una certa distància, suposa de seguretat, no? Però en aquesta part en la que vos agrada endinsar-vos dins de la tempesta, hi ha risc real, Joan? Sí, sempre hem estat molt exposats. A nivell particular, a nivell d'afició, el major risc és el d'inundacions, que una rambla, un camí, i per això la gent té que tenir molta precaució en les tempestes. Quan no coneix una zona, millor que no es clave. Si vol la trona que es quede fora, ens mantinga al marge i utilitzant certes aplicacions que prenga una bona decisió respecte a la tempesta. Nosaltres, quan estem per afició, sabem on estan els llamps, sabem el que van a fer, sabem què va fer la tempesta i ho tenim més o menys controlat. Dins de la desinformació que pot tenir una tempesta, nosaltres la tenim relativament controlada, i en aquest cas els llamps són perillosos, gravem a una distància de seguretat, sols que l'empresa ens diu graveu els llamps prop, però fins que no vos plogo. Si vos plogo el material, la càmera no es pot gravar, no es pot banyar, i per tant la distància de seguretat no ens la marca el llamp proper, sinó la pluja. Si està caient uns llamps al costat i no està ploguent, tenim que aguantar el que siga. Al cap de la fi, les probabilitats de llamps que te caigui un llamp per a nosaltres són majors perquè estem just al costat, però sabem què fer o quins consells seguir per a evitar atraure'ls, no portar metals damunt, tindre els mòbils en el cotxe i no damunt, i quan ja s'hi serixen els pèls dels braços, que tot i caure ens prop, això mai ens ha passat, ens clavarien des del cotxe en tot el material, però evidentment seguim unes pautes de seguretat que sabem quines són i sabem com seguir-les. En aquestes tronades últimes estaven comptabilitzats en la Comunitat Valenciana més de 1.500. Caram, però pillar uno d'aquesta manera tan espectacular realment resulta complicat. Jo no sé si en tots aquests quilòmetres que heu fet perseguint tempestes i perseguint ratxos per a la càmera i per al seu estudi heu passat algun moment de dir a veure, que en casa estiguen tranquils, però algun sustet igual heu tingut, no? Sí, l'any passat ens va agarrar una tempesta en una ermita a prop de Granada i clar, estar en una ermita no és el més adequat perquè estàs en una punta d'una muntanya i és molt fàcil que hi caigui llamps, sobretot també que estava rodejat de pins. Després, en Teruel també l'any passat, estava en un parc eòlic, va vindre la tronada, ens vam anar, no sabíem si quedar-nos ahí i esperar que passara o anar-nos-en. Finalment ens en vam anar i una vegada estàvem baix va veure que justetament on estàvem havia caigut un llamp, així que ens vam escapar per poc. I després, quan realment està prop i comença a ploure, ens centrem mentalment en enviar tot el material des del cotxe, no ens centrem en cap energies, primera perquè no tenim por, perquè és com si un amic me deia ahir, si ets bomber i tens por al foc, doncs me'l vas. Clar, així no pots tindre por als llamps. Entonces, la por nostra és que es banyen l'instrumental. Per tant, tot i que sabem que ens ha caigut llamps a 200, 300 metres, 500 metres, i això assusta, evidentment, nosaltres, el nostre objectiu és altre i això és algo secundari. Si ens toca, i al cap i a la fi, encara que hi ha molta gent que em diu és que jo li tinc por, jo en el meu poble, no sé què, és que no puc sentir-los. Realment, si estàs sentint-los, que ja ha passat el perill, perquè el llamp és tan ràpid que el mal és veure la llumina i no sentir-lo, perquè tot és que t'ha caigut damunt, tot ha caigut damunt. La descàrrega, no? Hi ha unes tempestes molt espectaculars per la foscor i per la densitat que suposen els núvols i tal, que li digueu supercèl·lules. Com són aquestes tempestes? Les supercèl·lules són, diguem, unes tempestes fortes que van a la seua. Normalment, una tempesta va segons la base, la part negra que veiem des de baix, buscant la major part de temperatura i humitat per a ella mateixa no morir, i per altra part en altura sempre va les parts mitjanes de l'atmosfera, el vent a 700 hPa que tinguem,
empentant-les. No obstant, una supercèl·lula és una tempesta que ella mateixa es fa tan força, agafa tanta força per unes condicions que en un moment determinat decideix on anar pel seu compte, sense seguir les baix o sense seguir. Són les més perilloses perquè a l'anar a la seua també les corrents que creen són més fortes i per tant solen tindre més pluja, solen tindre el granís més gran i per tant són més perilloses. Però, bueno, també supercèl·lula no és el mateix així en Espanya que en Estats Units. Allí diu supercèl·lula i el risc de tornado el tenen. Texas o per ahí... Així per això les supercèl·lules, com a moltes això, les granissades i les pluges fortes. I diuen Joan Boscall, companyia de Toni Rubio, el seu company són caçatempestes valencians. Ara estem en època de temporada alta, pel que veig en la feina de Joan. Gràcies per acompanyar-nos i il·lustrar-nos sobre les tempestes, el fenomen que realment ens encisa. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, doncs ja rematem el programa per avui, Sílvia, amics. Sí, anem a conèixer la previsió de l'oratge amb Penélope Maestro i tornem demà. Així és, demà tornem, anem a l'oratge. Donde otros no llegan, Viasat te pone en el mapa con su internet de alta velocidad, vivas donde vivas. Llámanos y conéctate desde solo 19,99 al mes. Viasat y que nada te limite. Juan i Beneito des de Bocairent ens envia esta foto de boires i núvols baixos d'este matí. Avui hem notat com la gota freda ja està més desgastada i es situa a l'est d'Espanya. Hem aclarit amb importants nuclis tempestuosos a la província de Sòria, oest de Saragossa, Teruel i a l'extrem est de les províncies de Guadalajara i Cuenca, on s'espera que continuen els ruixats tempestuosos al llarg del dia i s'estenguen per zones del nord-est peninsular. A les Balears i a les costes del Mediterrani central s'esperen ruixats que aniran a més al llarg del dia, mentre que a la resta d'Espanya lluirà el sol. Al territori espanyol avui tindrem ruixats tempestuosos intensos a l'est peninsular amb pedra i fortes ratxes de vent. Cara a la vesprada seran més pronunciats al vessant mediterrània i als Pirineus. Pel que fa a la Comunitat Valenciana, s'esperen de nou una jornada molt inestable amb ruixats i tempestes. La gota freda o dana s'allunya per l'est peninsular afectant a tot el territori valencià. Al llarg del matí hem patit algunes pluges i ruixats a les zones pròximes al Golf de València i cara a la vesprada l'oratge empitjorarà a les zones de l'interior on es podran veure tempestes amb pedra de forma puntual i fortes ratxes de vent que podran alcançar les àrees properes de forma ocasional. Els termòmetres augmentaran a l'interior de València i les mínimes seguiran altes a la costa. Per a demà, a Espanya esperem ruixats a Catalunya i les Illes Balears pel matí i núvols al sud-est i l'estret. A la resta de la península lluirà el sol i cara a la vesprada l'entrada d'un front d'aire fred per l'extrem nord farà aparèixer núvols al nord de Galícia i al Cantàbric, que es canalitzaran a l'Alt Ebre causant una baixada de les temperatures. A la nit apareixeran ruixats a Andalusia més intensos i freqüents prop del Mediterrani. A la resta del territori els cels permaneixeran clars o poc nuvolosos. Per a divendres s'esperen una nova bossa d'aire fred en altura que aplega pel sud per a tornar a complicar-se de nou l'oratge amb fortes pluges i tempestes intenses al sud-est i mediterrani. A la Comunitat Valenciana demà serà un dia de transició amb temps estable però a l'espera de nous ruixats i tempestes. S'espera una disminució de la inestabilitat amb els ruixats tendint a disminuir. Els cels estaran més aclarits que en dies anteriors, però amb núvols que avancen pel sud. Però per a divendres l'oratge es torna a enterbolir. L'entrada d'una bossa d'aire fred farà que comencen el dia amb ruixats que cara a la vesprada s'intensificaran. Ens acomiadem amb l'eixida del sol amb una bonica boira en l'Olleria, una foto que ens envia Nieves Sánchez. Moltes gràcies per estar ahí i bona vesprada. Donde otros no llegan, Viasat te pone en el mapa con su internet de alta velocidad, vivas donde vivas. Llámanos y conéctate desde solo 19,99 al mes. Viasat y que nada te limite.